En aquest ben dit parlarem de la diferència entre dues expressions que sovint es confonen. Si no, en dos mots, i si no, escrit tot junt i amb accent. Si no és la suma de la partícula condicional sí i de la negació no. No ens donaran l'ajuda si no presentem tota la documentació. En aquest cas, la frase començada pel sí condicional pot variar la posició. Si no presentem tota la documentació, no ens donaran l'ajuda. I també podem verificar que aquest és un sí condicional invertint la condició de negativa a positiva. Ens donaran l'ajuda si presentem tota la documentació. En canvi, amb si no, tot junt i amb accent, expressem una rectificació. De fet, amb si no, formulem la correcció d'una cosa esmentada abans. Primer diem què no és. I tot seguit, amb si no, indiquem què és realment. Segons l'esquema, no això, sinó allò. No és anglesa, sinó escocesa. No demanem compliments, sinó crítiques. Això no ho he proposat jo, sinó ella. Podem comprovar que si no, és adequat si el podem substituir per fórmules de correcció del tipus de fet, al contrari o més aviat. No és anglesa, de fet, és escocesa. No demanem compliments, al contrari, demanem crítiques. No ho he proposat jo, més aviat ho ha proposat ella. Hi ha, a banda, un altre ús de si no més habitual en registres formals, que trobem en frases del tipus no és sinó això o no fa sinó allò. En aquests casos, si no és substituïble per altra cosa que o res més que. El suposat medicament no és sinó aigua amb sucre. El suposat medicament no és res més que aigua amb sucre. En les vacances no fèiem sinó jugar. En les vacances no fèiem altra cosa que jugar. Ben dit, si no separat, és la suma del sí condicional i el no de negació, i per tant, expressa una condició en forma negativa. Perdrem l'oferta si no l'aprofitem ara. Si no, tot junt i amb accent, es presenta en la forma no això sinó allò, i com a tal, indica una rectificació. No és una simple oferta, sinó una liquidació.